Som Alejandro Pitaluga, som professor de secundària i número 2 de la llista del PSOE al Parlament de les Illes Balears. Avui m'acompanyen una sèrie de companys i companyes docents que també formen part de les diferents llistes del PSOE als diferents processos electorals del proper dia 28 de maig, i el que vull que ara dir-li a la ciutadania és que el proper diumenge hem de triar entre dos models educatius. Per una banda tenim el model de la dreta, el model neoliberal del PP i de Vox, un model que considera l'educació un negoci i que ha de mantenir les diferències socials. Per una altra banda tenim el model socialdemòcrata, el model del PSOE, que és un model que defensa l'educació com un dels pilars de l'estat del benestar i que ha d'afavorir la igualtat d'oportunitats. Jo mateix som un representant d'aquest model en tant en quant els meus pares no varen poder acabar els estudis primaris i en canvi els seus fills varen aconseguir una carrera universitària. Però també el proper diumenge hem de triar entre dos models de gestió de l'educació. El model del PP, que és el model de fa dues legislatures, el model del govern Bauzá, que va ser un model que va dur a la crispació i que es va enfrontar a tota la comunitat educativa. És el model del TIL, que va perseguir la llengua i la cultura de les Illes Balears. I per una altra banda, en canvi, tenim el model del Partit Socialista, que és el que ha funcionat durant aquests darrers 8 anys, que és un model que ha aconseguit fer desaparèixer la crispació, que ha dialogat amb la comunitat educativa i que ha permès recuperar els consensos que teníem al voltant de la nostra llengua i cultura. El proper 28 de maig hem de triar entre aquests dos models i som conscients de que el Partit Socialista ha de continuar millorant i ha de continuar fent propostes, i ara els meus companys i companyes us indicaran quines són les propostes que tenim preparades per al món educatiu. Sí? Bon dia, amics i amigues, moltes gràcies per ser aquí. Jo, com deia ara mateix n'Àlex, i que vull agrair el seu compromís en la participació a la llista electoral en el Parlament de les Illes Balears, la seva aportació de tota la seva experiència en aquesta causa. Crec que el que hem de fer és reafirmar el compromís del Partit Socialista en l'educació pública i de qualitat. És un distintiu de la nostra organització des de fa molts anys. Record quan les competències estaven en mans de l'Estat, ja teníem la gran creació d'infraestructures a Eivissa de mans d'en Andreu Crispí, que llavors va ser també diputat, i crec que és recordat, Andreu Crispí té molt a veure en la creació d'infraestructures en aquesta illa d'Eivissa. Per tant, hem de fer possible que l'educació, des de 0 anys fins a l'edat adulta, estigui garantitzada per un estat, per uns governs que creuen en l'educació, en l'igualtat d'oportunitats per tothom, de la qual l'educació és un ascensor claríssim de poder progressar en aquesta comunitat. I com parlava d'infraestructures i de tot el que s'ha fet durant els anys, dir que sempre hem estat referents en la millora d'aquestes infraestructures. I, com no pot ser d'altra manera, per aquesta lluita, per aquesta feina que ens espera en els propers 4 anys, també tenim projectes, en concret per l'illa d'Eivissa. Hem de fer possible que les escoletes de 0 a 3 estiguin a tots i cada un dels municipis d'Eivissa. Aquest és un compromís que volem proporcionar des del govern, siga proporcionant ajudes a través de tots i cada un dels ajuntaments per fer possible aquesta xarxa d'infraestructures de l'edat més primerenca en què tinguem aquestes possibilitats a tots i cada un dels municipis. Amb infantil i primària tenim en projecte ja o en projecció l'intenció de fer la segona fase del Col·legi de Sant Carles, el nou col·legi, el nou CEIP a Esfarelló a Sant Eulari, l'institut, finalment, que ja s'ha presentat el projecte o l'avantprojecte d'Esporxet aquí en el municipi d'Eivissa,
La segona fase és l'adequació de Quartó del Rei i l'ampliació també de l'Institut de Quartó de Portmany. Crec que són, i no són només idees a posar damunt un programa de futur, sinó que són qüestions molt treballades, molt sòlides i que comprometem la paraula amb aquestes infraestructures d'aquí endavant. Però, per suposat, també hi havia una gran idea del president Xico Tarrés i que va ser continuada també per l'època d'en Vicent Torres, de fer el Parc Insular de serveis educatius i de formació a la Coma, i això es completa, ja hem inaugurat o ja s'ha posat en marxa l'escola d'hostaleria. Estem també en l'escola d'idiomes completant aquest campus en coordinació i en la necessitat que el Consell Insular estigui implicat també amb aquesta magnífica infraestructura i del futur centre integrat de formació professional també a la Coma. D'aquesta manera reiteram des de la nostra organització política, des de les llistes municipals, de les llistes del Parlament i, per suposat, tot el compromís de la llista del Consell Insular de seguir treballant en les infraestructures educatives. Només avançam quan governen els socialistes en aquesta comunitat. Això és una realitat, això és una qüestió innegable. Quan ens vàrem quedar en l'operació de traspàs del projecte de la Coma, molta gent hi posava pegues i deia que era una enganyifa que se mos havia fet, i avui, poc més o menys, que és una realitat indubtable gràcies al compromís i a la idea clara de fer un centre de serveis educatius i de formació, entre altres coses, allà a la Coma. Per tant, infraestructures, serveis per a la ciutadania i millor formació, que, com he dit a lo primer, és el millor ascensor social que podem posar a la societat. Moltíssimes gràcies. Ara us deixo en Amanda, que també... Bé, bon dia a tots i a totes. Me presentaré. Jo soc Amanda Fernández, soc directora general de Primera Infància, Innovació i Comunitat Educativa de la Conselleria d'Educació i que acompanyen a Francina Armengol a les llistes del Parlament de Mallorca. Vull agrair als companys i companyes socialistes d'Eivissa que m'hagin convidat a participar en aquesta trobada avui de matí i sobretot també agrair als companys i companyes que s'incorporen en aquestes llistes, com Àlex i altres que són darrere, perquè és una passa valenta i una passa que tots hem d'agrair, no? Que aquest compromís, aquesta valentia per anar a una llista que defensi valors socialistes com són els nostres. Perquè Àlex ho deia, realment és important la gestió, és important creure en el que feim. Nosaltres, des de fa 8 anys, a la Conselleria d'Educació, des del conseller a tots els directors i directores generals, secretari de la Conselleria, els nostres directors territorials, delegats territorials que ens acompanyen, amb Alga Ferrer, a la qual no té més que paraules d'agraïment, d'acompanyament i de feina intensa que fa diàriament, tots provenint del món educatiu. I jo crec que això ens dona un plus de credibilitat, de feina, de vocació que els educadors i educadores tenim. Nosaltres no posam una persona que ve d'una agència immobiliària a dirigir la Conselleria d'Educació, ni molt manca una persona que confon s'informa PISA amb s'informa trepitja, no? I en això, si no anem a votar la setmana diumenge, ja no la setmana que ve, diumenge, ens podem trobar amb un retrocés igual o pitjor. Per tant, dient i continuant en el fil d'en Agustinet i d'en Àlex, de lo molt que creiem en l'educació, que és el nostre pilar fonamental, que és una oportunitat que donem a tots i a totes. L'escola és compensadora de desigualtats i, per tant, volem continuar fent feina en línia, com hem fet aquests 8 anys, però sabent que ens queda feina per fer. Per tant, si vos pareix, vos comentaré un parell de temes que jo crec que són importants recordar i que són propostes de futur, però que ja han començat. Primer de tot, i així ho diu la Llei d'Educació de les Illes Balears, han de continuar creixent en el pressupost d'Educat Educació. En el 2015 aquest pressupost eren 700 milions d'euros, que incloïa també no només la Conselleria d'Educació, sinó també la part d'universitat, i actualment aquest any el pressupost és de 1.200 milions d'euros i el pressupost d'Educació és a part, només és Conselleria d'Educació. En la nostra proposta, i així ho diu la llei, és arribar al 5% del PIB. Estem parlant d'un 2 milions d'euros destinats a educació i així ho farem en 8 anys.
Després, com bé deia també en Agostinet, és important l'educació a totes les etapes de la vida i hem fet una aposta ferma per l'educació 0-3 en aquestes legislatures. Concretament, van treure una convocatòria per a crear places, perquè ha de ser universal i ha de tenir accés tothom, i era una convocatòria de 14 milions d'euros. Actualment, aquí, concretament a Eivissa, i ja fer números per no equivocar-me, hi destinam a SAI Can Cantó per crear 67 places noves, al igual que a SAI Sant Rafael de Sant Antoni de Portmany, a SAI Beniràs de Sant Joan de la Britja una aula més de 2-3 anys, a EI Menuts de Santa Gertrudis una aula més de 0-1 i una aula més de 1-2, i amb això estem destinant aquí concretament 1.700.000 euros. A més, hem tret una nova convocatòria on tant Sant Josep com Sant Eulari també han fet sol·licitud i podran crear amb aquestes ajudes de 12.500 euros per plaça creada que donen des del govern. Paral·lelament deim que aquesta educació ha de ser universal però ha de ser gratuïta. Per tant, nosaltres som promeses però són fets, ho feim en fets. Nosaltres hem dit que aquesta educació també serà gratuïta. I en aquest any, 2-3 anys, ja està gratuït per tots els infants que van a les escoletes. Concretament, aquí han signat convenis per 4 anys, tant de la xarxa pública d'escoletes com de la xarxa complementària, que aquí a Eivissa en teniu molts, i destinant un pressupost de 5 milions d'euros per poder aconseguir aquests 2-3 anys. La nostra proposta és, i el nostre compromís és que sigui gratuïta tot aquest cicle tan essencial i que a més té un plus tant educatiu però també de conciliació per més petits i més estimats de les famílies. Si hem parlat que és important 0-3, també vull mencionar la importància de l'impuls d'EFP, de formació professional. També aquí n'han dit unes paraules. Recordem que han creat moltíssimes noves places perquè els nostres joves s'hi puguin matricular i concretament per aquest curs que ara ja començarem tenim 2 graus mitjans nous i 2 graus superiors nous aquí a Eivissa. I a més, tot això ho fem sempre pensant, com he dit, que és garant d'igualtat d'oportunitats. Han millorat les beques. De fet, a EFP han posat en marxa unes beques de 2.500 euros per desplaçament. Aquells joves que no poden cursar l'FP aquí perquè no hi han cabut o perquè no existeix aquí, sinó que està a una altra illa, se'ls ha dotat d'aquesta ajuda de 2.500 euros. Però, a més, han passat des del 2015 una convocatòria de beques menjador de 800.000 euros a l'actual que ha estat d'1.200.000 euros. Jo crec que això són polítiques que ens defineixen. I per primera vegada han posat en marxa beques d'alimentació a secundària, perquè saben que a secundària no hi ha menjadors, però els alumnes que tenen dificultats econòmiques, socioeconòmiques i que tenen necessitat d'una cosa tan bàsica com el menjar, també ens han d'ajudar. I enguany hem fet una convocatòria de 1.400.000 euros per ajudar a l'alimentació. I ja per acabar, vull agrair a cada un i cada una de tots els docents de les illes l'immens esforç, la vocació que hi posen diàriament i per això no ens podrien deixar en el programa de seguir pensant en ells. Hem acabat aquesta legislatura amb un acord marc, amb un inici de carrera professional i el nostre compromís és fer efectiu aquest acord i fer efectiu el pagament d'aquesta carrera professional. I a cap, com he dit, agraint a cada un i cada una la feinada que fan els nostres infants, joves, per aquesta educació de qualitat que ens mereixem com a ascensor social de la societat. Gràcies. Moltes gràcies, Amanda, per ser aquí amb nosaltres i també moltes gràcies a tots els companys i les companyes que ens acompanyen, que, com ha dit Àlex, són docents que estan a les diferents llistes electorals d'aquí de l'illa d'Eivissa, municipals, insular o l'autonòmica del Parlament de les Illes Balears. I com veus, estem aquí davant d'una escola pública de la graduada i aprofit per agrair a l'alcalde d'Eivissa i a la regidora d'Educació, na Carme Bonet, també l'esforç que han fet amb el manteniment, amb més de 1.200.000 euros per descentar moltes d'aquestes escoles públiques a la ciutat d'Eivissa que fa molts anys que no tenien un manteniment. Però jo me centraré molt breument en fer una crida a la comunitat educativa, una crida per la importància que té el proper diumenge 28 de maig, com han dit els meus companys. En primer lloc, una crida per agrair l'esforç
i la implicació que va tenir tota la comunitat educativa durant la pandèmia sanitària. Jo crec que si hi ha alguna àrea en la que ens vam sentir especialment orgullosos del comportament durant aquesta pandèmia sanitària varen ser els nostres centres educatius. Gràcies a tothom, a les famílies, als infants, als joves i, per suposat, a tots els docents. Així que moltíssimes gràcies per aquesta feina en aquests temps tan difícils. Però, com han dit els meus companys, mos queda molt per fer. I això és el que mos jugam el proper dia 28 de maig. Mos jugam dos models. I vaig concretament en el model que no volem. No mos estem jugant tornant al model de fa 8 anys, de quan en Bauzá va ser president. Jo vull recordar que el partit de Vox, l'ultradreta, que vol tornar les competències a Madrid i que no creu en l'educació pública, ha demanat ja clarament i públicament que vol gestionar la Conselleria d'Educació si arribassin a governar el govern de les Illes Balears juntament amb el Partit Popular. I crec que això no mos ho podem permetre perquè seria un retrocés no només en drets i llibertats, sinó també en la educació pública. Així que en les nostres mans, però sobretot en els nostres vots, està decidir el model que volem a partir de diumenge que ve. O sigui que o anam nosaltres a votar o vendran ells. Faig una crida claríssima a la comunitat educativa perquè tots els esforços que han fet conjuntament fins ara, amb l'acord marc, ara feia referència en Amanda, no? En la carrera professional, en pacificar aquesta comunitat educativa que tanta crispació va crear en Bauzá i el Partit Popular fa 8 anys, no torni. Així que si volem continuar amb una millor educació pública, només tenim una opció, que és el Partit Socialista el proper 28 de maig. Gràcies.